Efectivament, hi ha, sobretot les les malalties eh que es localitzen a la màcula són malalties que fa 15 anys o eh no tenien tractament i o bé, amb tractament quirúrgic com eh, poden ser eh treure certes membranes, eh, tractar certs forats, com també amb tractaments amb medicació, tractaments amb eh per la degeneració macular són bàsicament les les patologies que probablement els nostres la generació prèvia d'oftalmòlegs realment eh no pensava pas que es poguessin arribar a tractar.